Continuem amb l'Orquestra de Cambra La Lira Agostina, una de les formacions que estaven presents a la societat i al concert de Santa Cecília de fa 50 anys. Una formació, per cert, que avui, no tenint-la i no per art de màgia, s'ha fet present per oferir-nos tres peces. Aquesta Orquestra de Cambra de La Lira Agostina s'ha recomposat i ha treballat per poder estar avui aquí. Formada per moltes de les persones que hi pertanyien en aquell moment, algunes d'elles professionals de la música, d'altres professionals d'altres àmbits que durant aquest any, i amb molta il·lusió i compromís, han trobat espais en el seu temps quotidià per poder assajar i tornar a formar part d'aquesta orquestra. Però hi ha un valor afegit, i és que hi han sumat músics joves de la banda actual, de manera que s'ajunta el passat i el present i ens encoratja per construir un futur comú. Com deia, ens oferiran tres peces. La primera, que ha canviat respecte al que teniu al programa, serà Coral, cantata número 140 de Johann Sebastian Bach. Després continuaran en Fantasia, On Green Leaves, de Williams. I per finalitzar, dues guitarres de Sandler amb arranjaments del mestre Francesc Casanovas, on la solista Núria Ortí ens tocarà el violí. I ara sí, amb tots vostès, l'Orquestra de Cambra La Lira Agostina i el seu director, Josep Cabell.